Veiem imatges des del ponent de Mallorca, això és el Puig de Galatzó, amb les primeres llums del dia d'avui. Un sol que de cada vegada surt una miqueta més tard. De fet, en aquesta època de l'any és el moment en què més minuts de llum perdem diàriament. De fet, perdem més de 2 minuts. I un dia que ha transcorregut amb aquests intervals de núvols, que de fet hem notat una mica més cap al sud de les illes. I això ja són imatges d'avui capvespre, cap a l'interior de Mallorca, també amb aquests nigulets decoratius que hem notat més durant les hores centrals del dia i que demà segurament tornarem a notar més cap a Eivissa i a Formentera, que és allà on avui també hem arribat a tenir qualque plogudeta. Tot i així, veurem bastant del sol cap de setmana. Molt bon vespre. Continuem amb aquest temps molt monòton que ens du acompanyant aquests darrers dies, un temps amb molta estona de sol, i segurament de cap de setmana sí que notarem alguns núvols més, preferentment cap al sud de les illes. També mantenim una mica aquest vent de component nord que ve incidint sobretot cap al nord de les illes aquestes darreres jornades i que fa que la mà vagi bastant més moguda en aquest sector de les illes. En canvi, cap al sud la situació és molt més tranquil·la. I pel que fa a les temperatures, continuarem sense variacions. Tenim aquest ambient bastant fresquet a primeres hores del dematí, que ens continuarà acompanyant també tant demà com també diumenge, i després durant el dia valors molt agradables en general entre els 22 i els 26. Tot d'una ampliar amb aquesta previsió per cap de setmana, començant però repassant aquelles fotografies que ens heu fet arribar al correu electrònic. Unes fotografies que il·lustren aquesta mà una mica més moguda que teníem cap al nord de Mallorca, i en canvi això contrastava amb allò que teníem a recer d'aquesta miqueta de vent de tramuntana, perquè en el cas de Mallorca no ha bufat en gaire intensitat. I allò que veurem també és aquest creixement de núvols que notàvem cap a migdia, cap a primeres hores de cap vespre. De fet, s'ha arribat a escapar qualque brusca al ponent de Mallorca. Això també ha passat en el cas de Eivissa i Formentera, amb una mica major de claretat, amb aquests 2 litres per metre quadrat que hem arribat a recollir en el cas de Formentera. Demà podria tornar a ploure una mica en aquests indrets del sud de les illes, sobretot cap al nord veurem bastant més el sol. I ja veiem imatges precisament d'aquests darrers moments de sol del dia d'avui, amb aquesta darrera imatge des del ponent de la Serra de Tramuntana, des de Safita del Ram. Bé, ara veiem aquestes imatges del Meteosat del capvespre d'avui, d'aquestes poquetes ennigulades que es concentraven, com vos comentava, cap al migjorn de les illes, cap a Eivissa i a Formentera, sobretot amb un cel molt més destapat cap al nord. Demà, com vos he comentat, també aquesta distribució de núvols tornarà a fer que cap al sud de les illes tinguem major presència d'ennigulades, mentre cap al nord tindrem un cel bastant més destapat, això sí, amb una miqueta de vent de tramuntana. De fet, a les isobares veurem com encara tenim aquest passadís de vent de tramuntana i de la nord-est, que continua marcat per aquesta baixa pressió que teníem cap al sud d'Itàlia i que configura aquesta miqueta de passadís de vent del nord-est. No serà cap vent molt intens, no serà cap temporal, però continuarà fent, sobretot, que aquestes temperatures es mantinguin a ratxa i no puguin pujar gaire durant el dia. Una situació que, de moment, no ha de canviar tampoc en vista dilluns. Mireu com continuem tenim aquesta passadís de vent del nord-est, i això farà un dia més que aquestes temperatures es mantinguin a ratxa, com a mínim, fins ben entrada la setmana que ve. De fet, segurament que algú de vosaltres aquest cap de setmana ha pensat a preparar-se encara a la platja, aprofitant aquestes estones de sol que segurament tindrem durant molts de moments, tant de demà com també de diumenge. I de dir-vos que la temperatura de la mà pràcticament serà la mateixa que tindrem a la temperatura de l'aire. De fet, esperam aquests 24-25 graus de temperatura superficial de la mà, sobretot cap al sud de les illes. Per tant, ja ho veus que no serà cap drama ficar-se dins l'aigua, perquè no estarà precisament freda encara mantenim aquesta temperatura relativament elevada. Comentat això, veiem ja la previsió que esperam per aquestes properes hores. De fet, en el cas de Menorca, continuam destacant demà aquesta mica vent de tramuntana, però demà ja notarem que té tendència a anar a la baixa durant el dia, encara ho farà moderat durant el dematí, però a mesura que avancin les hores, el vent ha d'anar afluixant clarament. Això sí, encara tenim àrees de forta maror cap al nord de l'illa, situació molt més tranquil·la cap al sud, i molt de sol, amb unes temperatures pràcticament idèntiques en aquelles que hem tingut avui. En el cas de Mallorca també hi trobarem un cel més clarament destapat cap a la vessant nord, amb una mica de vent de tramuntana, temperatures que tampoc canvien en aquest indret. I sí que us hem de comentar que, sobretot a primeres hores del capvespre, notarem el creixement de núvols una mica més presents cap al migjorn i cap al ponent. No descartam de manera molt local, com ja ha passat avui, de fet, que puguin arribar a deixar caure qualque gota, però en general de produir-se serien fenòmens molt i molt locals.
I a Eivissa i a Formentera sí que va improbable que en qualsevol moment hi pugui arribar a fer qualque ruixat una mica més alegre, perquè els núvols pensàvem han de créixer una mica més clarament en aquest indret, principalment cap a Eivissa, també durant les hores centrals del dia, primeres hores del capvespre, amb unes temperatures que tampoc canvien, ja vos dic, un ambient molt perescut en aquell que han tingut avui, i un vent que bufaria també fluix del nord-est, en general amb una mà més tranquil·la en aquest indret. La previsió per diumenge seria molt semblant també a aquella que esperàvem demà, amb un cel molt variable, però és que durant els primers moments del dia és quan és més probable que arribem a tenir qualque precipitació també local i dispersa. No serien fenòmens generals, però podrien afectar també preferentment cap a punts de Mallorca, Eivissa i a Formentera. Tot i així, tot i que vegeu aquests símbols de precipitació, pensam que veuríem més el sol que no núvols durant aquesta jornada. Mantenim un dia més aquesta mica de vent del nord-est, principalment cap al sud de les illes, vent molt més fluix cap al sud, amb una mà que també tenia tendència a anar millorant una mica, però al nord, com vos he comentat, encara persistiria aquesta situació una miqueta més moguda. I pel que fa a l'avanç de previsió, començaríem la setmana que ve amb un temps que tampoc canviaria gaire. Continuem amb aquesta monotonia, també pel que fa a la setmana que ve. No veiem a l'horitzó cap gran canvi de temps, ni pel que fa a l'estat del cel, ja que continuaria sent variable, moments de núvols, moments de més sol, i tampoc pel que fa a canvis de temperatura, ja que continuaríem amb una evolució molt semblant en aquella que hem tingut avui, per aventura dimarts, notant un lleuger increment, però en general continuaríem amb valors molt propis per aquesta època de l'any, molt propis de mitjans d'octubre, sempre màximes al voltant dels 25-26, i temperatures nocturnes que, la veritat, és que fan bon dormir. I res, nosaltres avui mos acomiadem aquí, vos desitjam que passeu un molt bon cap de setmana, que ho diu, que vagi bé, bona nit.